Jo soc Gianluca, he jugat al Sant Quirze, al Vic i al Nàstic de Manresa i actualment soc jugador del Girona. Porto 2 anys i molt content. Em quedo sobretot amb els errors que he pogut arribar a fer i sobretot amb la gent que m'ha envoltat en la meva carrera, que com ja he dit abans, el futbol et pot donar moltíssimes coses i una d'elles són les amistats. Ens vam conèixer el Lian a l'etapa de Benjamí A. Ell venia d'un club que és el Sant Quirze i des de ben petits que seguim junts, seguim amb l'amistat que teníem des del principi. Ja des del principi tenim un vincle que crec que amb poca gent tinc, ja que sé que per molt lluny que estiguem un de l'altre per tema futbol, per tema treball, pel tema que sigui, seguirem tenint-nos un a l'altre i seguirem tenint aquesta amistat tan sana i tan duradora. Jo un consell des de la poca experiència que puc arribar a tenir és que mai es donin per vençuts i que amb esforç tot es pot arribar a aconseguir. I ja si tens una mica del que pots arribar a tenir, sobretot humilitat.